Tinc 13 anys i faig BTT. Tinc 10 anys i faig BTT. Tinc 9 anys i faig BTT. I BMX. Tinc 10 anys i faig BTT. Tinc 13 anys i faig BTT. Aquesta setmana ha tingut Banyoles, un dels pols d'atracció dels primers dies de la campanya d'enguany. Si fa ben poc, el Club Ciclista Banyoles va presentar una senyalització específica pels ciclistes que pugen a Rocacorba. La localitat de la Garrotxa va donar a conèixer les noves perspectives que s'obren per l'associació esportiva Casa Nostra. Equip de ciclisme Mont de Prat Piscines, hem canviat el nom aquesta temporada per donar una mica més de rellevància al patrocinador que tenim. En un acte celebrat ben a prop del famós llac, es van poder conèixer les cares dels 35 alumnes que s'integren a l'escola de ciclisme en el seu tercer any de vida, dels que 22 seran corredors formant l'equip Mont Prat Piscines. Actualment contem a nivell d'estructura, contem inclús amb bicicletes, perquè els nanos puguin tenir una bicicleta per entrenament i per poder competir, bicicletes pròpies que són de l'empresa que gestiona l'associació esportiva Casa Nostra i és la que també gestiona l'equip de competició, que és Art Esports Serveis Esportius. Aleshores també munten el campus de ciclisme, munten l'escola de ciclisme i ara, impulsant l'equip de competició, també van comprar bicicletes i són les que pots cedir a l'equip. Sota la direcció de Jordi Artaman, aquest centre divulgador de ciclisme engloba totes les disciplines d'aquest esport, des de trial a carretera, des de BTT a BMX. La presentació va fer coincidir els equips de carretera, trial, BMX i BTT al mateix escenari. Parlem en definitiva de tot un ens que reuneix tota la passió pel ciclisme que es viu al Pla de l'Estany. A més, des de la pròpia direcció de l'escola, és un motiu de felicitació el concurs de fins 7 noies joves. Realment l'escola Casa Nostra és una institució molt gran, a part que estem totalment enganxats amb el que és el nostre institut d'educació secundària i de primària, ara mateix amb uns 500 alumnes. Contem amb pistes de bàsquet i pistes d'handbol, contem amb un espai molt gran per poder rodar en bicicleta totalment il·luminat. Tenim una pista d'uns 500 metres de corda semiovalada, que és com una espècie de velòdrom de terra, que ens va molt bé també per l'hivern, tot il·luminat. Després comptem amb una pista de BMX que aquest any ja l'estem utilitzant com a recurs per als entrenaments, també està il·luminada, i a més ara al desembre, amb l'organització que portarem a terme de l'Open Internacional de Catalunya de BMX, doncs l'ampliarem fins a les dimensions reglamentàries per poder competir en proves internacionals. A més del capital humà, el complex incorpora elements com bicicletes pròpies, 2 furgons pel transport del material i un autobús amb remolc per bicicletes. Ara mateix tenim 3 corredors, 2 de carretera que també fan ciclocross, i per tant, a part de pista, me sembla que cobrim totes les necessitats. Fer una pista seria una cosa inviable per nosaltres, però bueno, en principi, amb la futura inauguració del velòdrom de Quart, serà una de les alternatives que nosaltres, si podem, en un futur, també anirem a per fer-ho. Tothom té les portes obertes en un centre que exerceix una tasca clau pel futur d'aquest esport que necessita d'una pedrera forta i àmplia per afrontar els constants reptes que surten al seu camí.